Bona nit. Nou entrebanc al projecte del Quart Cinturó. I és que el Ministeri de Medi Ambient ha arxivat l'expedient del tram corresponent a Terrassa, la Roca del Vallès. Ara, per tal de tirar-ho endavant, caldria començar de nou totes les tramitacions. Com sempre, fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. L'Ajuntament de Sant Cugat ha presentat una mesura per evitar el robatori de cablejat elèctric. Es tracta de marcar-lo amb un esprai que l'impregna amb nanopartícules que contenen un codi únic. El Pla d'Internacionalització de la Cambra per aquest any inclou 9 missions comercials. S'ofereix servei integral per contribuir a que les empreses disposin d'una sòlida base internacional per ser més competitives. Màrius Boada és el nou cap de colla de Minyons de Terrassa. Ha estat escollit aquest dissabte juntament amb la nova junta directiva i la nova junta tècnica de la colla. El cap de setmana ens porta dos èxits esportius. L'Atlètic s'ha proclamat campió de Catalunya masculí d'hoquei sala, mentre que el club Natació Terrassa suma 8 medalles en el campionat de Catalunya celebrat a les seves instal·lacions. En parlarem al bloc d'esports, on també repassarem una nova derrota del Terrassa, aquest cop davant l'Europa. El tram Terrassa-La Roca del Vallès de la B40 ha quedat arxivat. Així ho han explicat avui des de la plataforma contra el Quart Cinturó. Aquest fet obligaria l'administració a començar de zero si vol reactivar el projecte. El Ministeri de Medi Ambient ha emès una resolució on declara la terminació del procediment d'avaluació ambiental i l'arxiu de l'expedient del tram del Quart Cinturó Terrassa a la Roca del Vallès. És a dir, tota la tramitació feta fins ara està caducada i si alguna administració vol reactivar-la ha de començar de zero. La campanya contra el Quart Cinturó, una plataforma que porta més de 20 anys lluitant contra aquesta carretera i que aplega més de 270 entitats del Vallès Occidental i Oriental, va portar el cas per la via penal perquè no s'havien complert els terminis que marca la llei per desenvolupar el projecte. El govern central no va emetre la declaració d'impacte ambiental a temps i uns mesos després, fora de termini, Foment demana a Medi Ambient una pròrroga de 9 mesos per la gran quantitat d'al·legacions presentades. El 17 de desembre, Medi Ambient rebutja la petició i denega el permís. Considera que el volum d'al·legacions no és motiu justificat i detalla que s'ha fet la petició després del venciment del termini. Per tant, declara la terminació del procediment i arxiva l'expedient. La resolució del Ministeri és qualificada per la campanya de victòria històrica. I per això parlem de victòria històrica, perquè posa, no? I us deia, si l'haguéssim redactat nosaltres, difícilment la podríem haver redactat millor, posa les bases per obligar a l'administració de l'Estat o qui sigui que vulgui continuar impulsant aquest projecte a tramitar-lo des de zero. El portaveu també explica que en el tram Abrera-Terrassa, del que s'han executat uns 6 quilòmetres, no hi haurà pressupost per fer els 10 quilòmetres i escaig restants, almenys fins al 2015. Són necessaris 3 anys d'obres per fer un doble túnel entre Olesa i Abrera. Per tot això, el Talló afirma que fins a finals de 2017 o principis de 2018, el tram Abrera-Terrassa no entrarà en funcionament. Més coses. L'Ajuntament de Sant Cugat vol evitar el robatori del cablejat elèctric. Per aquest motiu, instal·larà un sistema de seguretat als fanals de la ciutat. I és que l'últim any han sostret més de 8 quilòmetres de cablejat en aquest municipi. En tot el 2012, l'Ajuntament de Sant Cugat va patir el robatori de gairebé 9 quilòmetres de cablejat elèctric. Reposar tot aquest material i recuperar l'enllumenat públic va suposar una inversió municipal de 125.000 euros, inclosa alguna obra civil. Conscient que no pot anar dedicant part del pressupost a substituir el material robat, el consistori ha optat per una mesura que hauria d'evitar més robatoris i també recuperar material robat. Es tracta de marcar el cablejat elèctric amb un esprai que l'impregna amb nanopartícules invisibles que contenen un codi únic, com un ADN, que en determina la propietat. Si s'hi aplica llum ultraviolada, es pot llegir la informació i conèixer-ne la propietat. Avaluant les diferents possibilitats que teníem i tenint en compte que doncs, els recursos públics són escassos i no podem passar-nos el dia doncs, reposant aquest cablejat amb el cost que suposa per la ciutat, creiem doncs, que ens és molt millor invertir
doncs, en aquest producte. Identificar aquest material que s'hi ha robat, la persona que tingui aquest material que no és propietat seva, és propietat de l'Ajuntament de Sant Cugat, haurà de respondre d'on ha tret aquest material. Per dur a terme aquesta iniciativa, l'Ajuntament de Sant Cugat ha comptat amb el grup Camós, que comercialitza l'esprai Selecta DNA. De moment ha invertit 10.000 euros, que serviran per marcar el cablejat del turó de Can Mates i de la colònia Uller, on s'han registrat més robatoris d'aquest tipus. La inversió inclou un sistema d'avís intel·ligent en una vintena de punts que envia un missatge SMS quan es detecta un robatori de cable. A més, es col·locaran rètols d'avís als fanals com a mesura dissuasòria. El que li estem transmetent al possible lladre és que allò que marca està identificat, i llavors el que ens permet és que la por, fins i tot a recol·locar-ho, que de fet ho roben per poder-ho vendre, fa que ja s'estinguin de robar-lo. L'Ajuntament no descarta aplicar aquest esprai també a altres elements del mobiliari urbà, com tapes de clavegueres o embornals. En municipis com Girona, on ja s'aplica el marcatge d'elements, els robatoris de cablejat elèctric han baixat un 85%. D'altra banda, des de l'any 2008, més de 6.000 empreses s'han tancat al Vallès Occidental. Almenys així ho indiquen les dades de la patronal Pimec. L'entitat ha fet avui balanç del 2012 i també ha explicat els principals objectius per aquest any. Entre el 2008 i el 2012 han tancat a la comarca 6.197 empreses i 65.800 assalariats s'han quedat sense feina. Només durant els 9 primers mesos de l'any, 917 empreses han hagut de baixar la persiana. Són dades de la patronal comarcal Pimec. Diuen els representants dels empresaris i comerciants que les dificultats per accedir al crèdit, l'incompliment de la llei de morositat i l'increment de l'IVA, que encara ha contret més el consum, són les principals raons que expliquen aquests números. En un esmorzar amb periodistes han fet balanç de l'any conclòs i s'han apuntat els objectius pel 2013. Entre les idees dels empresaris per reactivar l'economia destaca una: bonificacions en les taxes de la Seguretat Social per qui creï ocupació. Necessitat de forma urgent d'una política de suport a la indústria per donar per la creació de noves indústries i per generar llocs de feina i de riquesa en el país. Tal com us he dit, una reducció de les taxes de la Seguretat Social a les noves contractacions podrien facilitar, en algun cas, la creació d'ocupació. El president destaca també la importància de fer fluir el crèdit. Creu que el govern hauria de forçar els bancs a destinar un tant per cent dels diners rebuts d'Europa a finançar empreses. També s'hauria de controlar les comissions i taxes que cobra la banca als empresaris. Sancionar els que no compleixen la llei de morositat i no haver d'avançar l'IVA de les factures no cobrades són altres de les propostes dels empresaris per millorar la situació. Elias creu que les empreses que no han obert mercat a l'exterior patiran aquest 2013. Doncs sortir al mercat exterior pot ser bàsic per a moltes empreses. Així ho entenen des de la Cambra de Comerç de Terrassa. Per aquest motiu, l'entitat cameral ha organitzat aquest any un total de 9 missions comercials a l'estranger. El Pla d'Internacionalització de la Cambra de Comerç i Indústria de Terrassa per aquest 2013 inclou 9 missions comercials a 29 mercats internacionals. La iniciativa forma part del Pla d'Acció Internacional de les Cambres de Comerç de Catalunya. El pla defineix un servei integral d'assessorament i promoció per contribuir a que les empreses de la demarcació disposin d'una base internacional prou sòlida per competir en els mercats. El programa de missions per al 2013 arrenca el dia 5 de febrer amb un viatge de prospecció a Algèria i al Marroc, en el qual un total de 12 empreses desenvoluparan un programa de visites amb potencials compradors. Les missions posteriors seran a països de l'Orient Mitjà, Sud-amèrica, Àfrica i l'Europa de l'Est. Moldàvia, Geòrgia i Namíbia són alguns exemples de nous mercats que s'incorporen per primera vegada al programa de missions comercials de la Cambra. El Pla d'Internacionalització també contempla un servei individual d'accés a nous mercats. A partir d'una petició, la Cambra estableix contacte amb el mercat de destí i prepara tota l'agenda de treball. Aquesta prestació es va posar en marxa l'any passat i es van fer 29 programes individualitzats a un total de 42 països de tot el món. En els darrers 5 anys, la Cambra ha organitzat 90 missions comercials en les que hi han participat 1.100 empreses catalanes i han fet possible més de 7.000 contactes de negoci.
Canviem de tema perquè aquest cap de setmana es celebra una nova edició de l'Expo Cerimònia. El recinte firal de Terrassa acollirà més de 40 empreses del sector de les grans celebracions, un dels salons de referència a nivell català. El proper cap de setmana tindrà lloc al recinte firal la 20a edició d'Expo Cerimònia, una de les fires de referència a Catalunya en el sector de l'organització de celebracions. Des de divendres fins diumenge els assistents podran visitar qualsevol estand de les més de 40 empreses que s'hi donaran cita i trobaran tots aquells serveis que són necessaris per dur a terme un casament, un bateig o una comunió, és a dir, restaurants i càterings, hotels, estudis fotogràfics, moda, lloguer de vehicles, agències de viatges, joieries, portals d'internet i floristes. La idea és que els visitants puguin tenir-ho tot enllestit en una sola tarda i en el mateix espai. A més, aquest any es sortejaran tres estades al balneari de Termes Victòria, amb una nit d'hotel inclosa. El preu de l'entrada serà d'un euro, però qui ho vulgui es podrà descarregar una invitació gratuïta al web www.exposerimonia.com. I temps ara, com cada dilluns, per fer un repàs de l'actualitat esportiva que ens ha deixat el cap de setmana. Ho fem, com sempre, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Què tal, Òscar? Avui, malauradament, hem de parlar d'alguna derrota, com és el cas del Terrassa, però a nivell general sembla que el cap de setmana ha estat força positiu per l'esport agarenc, sobretot per l'hoquei sala, en aquest cas, i per la natació, que déu-n'hi-do, també. Sí, sí, sobretot hoquei sala i natació són la cara de l'esport terrassenc aquest cap de setmana. I és que l'Atlètic no es cansa de guanyar aquest torneig, el Campionat de Catalunya d'hoquei sala. Ja en porta 29 títols de 33 disputats. Ahir la Gara li va posar les coses difícils, però els de Roger Pallarols van sumar una nova victòria i van aconseguir també el passaport per la fase final del Campionat d'Espanya. Els acompanyarà també el seu filial, el Vallès. L'Atlètic ha tornat a revalidar el títol del Campionat de Catalunya masculí d'hoquei sala, després de derrotar en la final el Club Egara per 4-2. L'anècdota ha estat l'escenari del partit, al pavelló de l'Egara, perquè el de Can Sales, seu de la final, relliscava molt pels problemes d'humitat. Derbi vibrant i amb molts gols en els primers minuts, l'equip de Roger Pallarol s'ha avançat en el 4, amb una rematada de Jordi Carrera. Un minut més tard, Marc Pujal ha fet el segon. Els ratllats, que han fet mèrits per marcar, han retallat distàncies tot seguit, establint Lluís Mercader el 2-1. El conjunt de Ramon Rius ha començat amb força al segon temps i als dos minuts Ramon Romeu ha equilibrat el partit. La igualtat ha estat màxima a partir d'aquell moment, fins que Carrera ha posat de nou el seu equip per davant. A quatre minuts per al final, Ignasi Guerrero ha forçat un estroc molt protestat per l'Egara, que Oriol Pere Miquel s'ha encarregat de transformar. Evidentment, l'Egara ens ha donat molta guerra, és absolutament competitiu, amb jugadors molt bons, amb un bon entrenador, ens han posat molta feina. Fins al final, amb temps acabat, o quasi amb temps acabat, han tingut opcions d'estar dins del partit i, evidentment, això doncs, dona més orgull a la victòria que hem fet nosaltres, que és per estar molt contents. Jo penso que per ser una final ha sigut intensa, hi ha hagut gols, hi ha hagut emoció, hi ha hagut expulsions, ha estat disputada, però al final l'Atlètic ha guanyat i jo penso que és mereixedor del títol i, per tant, se l'ha de felicitar i s'ha de reconèixer doncs, que han fet més mèrits que poder nosaltres per guanyar-lo. No? En el partit pel tercer i quart lloc, el Polo ha superat el Vallès per 2-3. L'Atlètic, com a campió, i el conjunt d'Arseni Senyer, en el lloc de l'Egara, van directament a la fase final del Campionat d'Espanya, que tindrà lloc d'aquí a dues setmanes a Madrid. La resta dels equips catalans han renunciat a disputar les fases sectors i en la repesca hi entren Atlètic 1952 i Júnior. Aquest últim ni tan sols ha disputat el torneig català. I en hoquei herba, abans de l'aturada per la disputa de la Lliga Mundial Femenina, ahir es va celebrar la 16a jornada. El Club Deportiu Terrassa va arrencar un valuós empat al camp del San Pablo, mentre que Atlètic i Egara s'allunyen del play-off pel títol en perdre davant Polo i Júnior, respectivament. La divisió d'honor femenina d'hoquei herba s'atura fins al 10 de març perquè la selecció espanyola absoluta participa en la segona fase de la World League, que comença el mes vinent a València. Quan es reprengui la competició domèstica quedaran 6 jornades i el que està clar és que les opcions de play-off dels equips agarencs són escasses, per no dir impossibles. L'Atlètic, amb la seva derrota per 4-1 al camp del Polo, ja es troba a 9 punts del quart classificat.
Tot i viatjar amb 6 juvenils i lesionar-se Clara Vancells en l'escalfament, el conjunt d'Oriol Fèlix s'ha avançat en el marcador en una gran jugada de Cristina Escudé. Les barcelonines, però, no han tardat en empatar i Elian Gales ha tornat l'equilibri. Abans del descans, el Polo ha capgirat el marcador amb un gol en pròpia porteria de les de Can Sales. Les de la Diagonal han sentenciat a la represa davant un rival cansat físicament. Un gol molt protestat per les agarenques ha estat atorgat a Dominic Fortuny, que ha fet pujar el 3-1. El quart del Polo ha estat obra d'Alicia Muñoz. El Polo estava més sencer físicament i això doncs, en els moments així importants pues es nota. No? En la segona part encara teníem opcions, amb el 2-1. És veritat que l'àrbitre s'ha inventat el gol perquè ha xutat de fora l'àrea, no l'ha tocat ningú i només ho ha vist ella i aquest 3-1, diguéssim, a més amb un gol així, hem tingut algun penal abans que podíem haver empatat, ens ha fet molt mal, no? Amb els mateixos 15 punts que l'Atlètic es troba el Club Egara, que ha perdut per un contundent 4-0 amb el Júnior. Per la seva banda, el Club Deportiu Terrassa ha aconseguit un valuós empat a 1 al camp del tercer, el San Pablo Valdeluz, allunyant-se una mica més dels llocs de descens que es troben ara a 2 punts. Més coses. Les instal·lacions del Club Natació Terrassa van posar ahir el punt final del Campionat de Catalunya Absolut Open. L'actuació agarenca va ser més que notable, amb un total de 8 medalles. Albert Puig va liderar l'equip terrassenc amb 4 títols. Albert Puig ha estat, sens dubte, un dels protagonistes del Campionat de Catalunya Absolut Open Internacional, que ha acabat aquest diumenge a les instal·lacions del Club Natació Terrassa. L'agarenc s'ha penjat 5 de les 8 medalles aconseguides pel seu equip, sumant un total de 4 títols. Sens dubte, Puig ha fet un excel·lent paper destacant la seva exhibició aquest diumenge. El terrassenc s'ha adjudicat els 200 metres papallona, superant l'anglès Michael Canning, plata, i el nedador del Manresa, Arnau Rovira, que ha estat bronze. Tot just 10 minuts més tard, Puig tornaria a pujar a l'esglaó més alt del podi, guanyant la prova dels 200 metres estils, amb només 11 centèsimes de diferència respecte a Marc Sánchez, del Club Natació Sabadell. El bronze ha correspost a Joel Berto Vera Ortiz, del Santa Eulàlia. Els altres dos títols del terrassenc han estat els ors aconseguits en els 100 metres papallona, prova disputada dissabte, i en els 50 papallona de divendres. Els altres 3 metalls se'ls han repartit Carla Campo i Carles Faró. Campo, que divendres va ser plata en els 50 metres papallona, aquest diumenge s'ha penjat el bronze en els 200 papallona, per darrere de Judit Ignacio, del Club Natació Sabadell, i l'escocesa Hannah Milley. Per la seva banda, Faró ha acabat segona en els 400 metres estils disputats dissabte, per darrere de Marc Sánchez, que ha estat el campió. Arnau Rovira ha estat bronze. L'esplèndida actuació col·lectiva del natació queda reflectida també en les 20 places de finalista A, que han permès l'equip agarenc assolir el 5è lloc per clubs amb 1.806 punts. La victòria ha recaigut en el Club Natació Sant Andreu. El futbol no ens ha portat bones notícies. Nova derrota del Terrassa, que ha caigut per 2-0 davant l'Europa. Imatge molt irregular, la mostrada per l'equip de Mick Carrillo i un resultat que apropa els agarencs a la zona de descens. El Terrassa continua sense aixecar el cap i ha iniciat la segona volta de la Lliga amb derrota. El conjunt de Miqui Carrillo ha perdut aquest diumenge per 2-0 contra l'Europa, en un partit on els barcelonins han estat justos vencedors. Una rematada de Jordi Roca en el minut 8, que ha fregat el pal, ha estat l'única ocasió de perill dels agarencs en la primera meitat. El domini local ha estat absolut, tot i que l'Europa no ha estat encertat de cara a porteria. Amb 0-0 s'ha arribat al descans. Un error clamorós d'Àlex Fernández en defensa ha habilitat Diego, que ha superat Miguel Ángel. El porter agarenc ha evitat el 2-0 en un xut de Guzmán, però tanta insistència dels escapulats ha obtingut premi en el minut 69. Miguel Ángel ha pogut rebutjar una primera rematada de Camacho, però el jugador de l'Europa ha recollit el refús i ha centrat perquè Òscar Muñoz, amb el pit i pràcticament sense voler, sentenciï el partit. Cada partit és una història, avui l'equip no ha estat a l'alçada de les circumstàncies, ni amb pilota, ni sense pilota, ni amb intensitat, ni... Bueno, et dic que ells ens han superat en tot, no? Sobretot en el que és el futbol més important, que és la intensitat, ells han sigut superiors, i quan és un equip superior, doncs s'ha de dir felicitats i res més, no hi ha més. El Terrassa continua dotzè, però els llocs de descens ja es troben a 6 punts. Diumenge, els de Carrillo reben un rival directe, el Vilafranca.
Diumenge arriba la 14a edició de la Mitja Marató de Terrassa. Alguns dels detalls de la cursa atlètica per excel·lència a la nostra ciutat es van donar a conèixer el passat divendres durant la presentació oficial que va tenir lloc al Centre Cultural. El Centre Cultural ha acollit aquest divendres la presentació de la Mitja Marató, a la qual hi han assistit representants de tot el consistori, així com del món social i esportiu de la ciutat. En els parlaments s'ha destacat la tasca solidària de la Mitja Marató i el lloc que s'ha fet entre les curses catalanes. Així doncs, la Mitja Marató, i per extensió totes les activitats que ella realitza, volem que siguin moments de pau, de companyerisme, de participació, d'integració i d'igualtat. És evident que la Mitja Marató és un dels referents, som conscients de que és un referent social i esportiu a la ciutat de Terrassa i com tal s'ha de tractar. En molt pocs anys hem de dir que Terrassa s'ha guanyat un lloc al mapa de les maratons al nostre país gràcies a la il·lusió que hi heu posat totes i tots vosaltres, a les ganes i al treball desinteressat de centenars de persones en pro de l'esport i de la nostra ciutat. A l'acte s'ha fet entrega dels Premis Activa't, 10 curses que s'han disputat durant l'any i que sobretot premien la regularitat. El primer premi ha estat per Rubén Cid, en categoria masculina, i Carme Ballesteros, en femenina. El Premi Noel Otero, en reconeixement als col·laboradors, ha estat per a Creu Roja. La Mitja Marató, que aquest any vol arribar als 4.000 participants, manté el recorregut de l'any passat i sortirà del passeig 22 de juliol, diumenge 27, a les 10 del matí. La Santi Centelles sortirà 5 minuts més tard i té un recorregut de 5 quilòmetres. A l'edició d'aquest any hi participa el guanyador del 2012, el marroquí Samir Ait Bouchamane, i els atletes professionals Nacho Cáceres, Rafa Iglesias o el terrassenc Just Societs, entre d'altres. A la presentació de la Mitja Marató també hi ha hagut temps per l'humor i per les actuacions del grup de dansa Increscendo. Va ser que una de les persones que ha mostrat la seva satisfacció pels èxits esportius assolits aquest cap de setmana ha estat l'alcalde Jordi Ballart, que ha felicitat l'Atlètic pel títol de sala i també el Club Natació Terrassa per les medalles aconseguides. Recordem aquestes 8 medalles Òscars, que és molt important aconseguir. Doncs des d'aquí també fem extensiva aquesta felicitació. Joan, moltíssimes gràcies, bona setmana i ens retrobem aquí el divendres per explicar-ho tot. I amb la cita de la Mitja Marató, que farem algun detall molt més important a mesura que anem avançant la setmana. Molt bé, gràcies, Joan. Vinga, adéu. Nosaltres els hem d'explicar ara que Màrius Boada és el nou cap de colla dels Minyons de Terrassa. Així s'ha decidit a l'Assemblea General celebrada aquest dissabte. A més, Enric Cardús repetirà un cop més com a president de Minyons. Els Minyons de Terrassa han celebrat aquest dissabte una maratoniana assemblea general que ha durat gairebé 7 hores i que ha servit per escollir la nova junta directiva i la junta tècnica. Durant el proper any, el cap de colla serà Màrius Boada i Enric Cardús repetirà com a president de l'entitat. L'assemblea ha fet una valoració de la seva activitat al llarg de l'any 2012 i de la gestió de la junta directiva. La junta tècnica ha quedat formada per Màrius Boada com a cap de colla, Ignasi Mates com a sotscap de colla, Marc Codera com a cap de pinyes i Salut Massip com a cap de canalla. El nou cap de colla dels Minyons ha explicat la seva intenció d'intensificar la feina a la colla, reestructurant i augmentant el nombre d'assajos. L'assaig de divendres es manté com a assaig fort, conformant així una setmana amb 3 dies més específics i amb una clara intenció de progressió de les construccions dels malbes. Per altra banda, l'equip del reelegit president Enric Cardús presenta novetats en les àrees social, secretaria i tresoreria de la colla, amb un reforç considerable en l'àrea de màrqueting i mèdia. I Matadepera ha celebrat aquests dies les festes de Sant Sebastià. Aquest dissabte s'ha organitzat el tradicional concurs de grimpaires. Els participants han hagut d'enfilar-se a un pi de 19 metres d'alçada. Aquest dissabte s'ha celebrat a la plaça de Can Baldiró de Matadepera el tradicional concurs de grimpaires. Més de 200 participants han intentat enfilar el pi que s'ha plantat al centre de la plaça per aconseguir tocar el pernil que s'hi ha penjat. Com a novetat d'aquest any, l'organització ha introduït noves categories i premis per a tots aquells de la categoria de més de 16 anys que toquessin el pernil. El més ràpid a pujar els 19 metres a què estava penjat el pernil ha estat Freddy de Bruggen, que ho ha fet en 3 minuts i 20 segons. Amb els seus 47 anys, ha estat el participant de més edat i s'ha emportat el pernil com a premi. Tot i que la jornada ha estat marcada per la pluja, la festa ha transcorregut amb normalitat. Tota la festa de Sant Sebastià
va envoltant al voltant del pi, representa. Vull dir, el cap de setmana anterior és quan el anem a tallar i el baixem, i aquesta setmana, després de que el pi hagi estat presidint les festes durant tota la setmana, doncs és quan fem el concurs de grimpaires, que és el que esteu veient ara, i el que puja més ràpid doncs és el que s'endú el pernil. Les celebracions de Sant Sebastià van començar el passat dissabte, dia 12, i han inclòs la tradicional tala, baixada i plantada del pi a la plaça de Can Baldiró, a més d'una degustació de tastets, xerrades i diverses actuacions musicals. Com cada any, l'organització de totes les festes ha corregut a càrrec de la Germandat de Sant Sebastià. I marxem ara fins a Ullastrell. I és que el municipi ha celebrat la segona festa de l'oli. Al certamen s'han pogut tastar les diferents varietats elaborades al poble d'oli, però també d'altres productes locals. Ullastrell ha celebrat aquest diumenge la segona festa de l'oli. A la plaça de Joan Montmany s'hi han pogut tastar i comprar al llarg de tot el matí olis elaborats per productors del poble. Tomàquets, patates, calçots, vins i altres productes han omplert les 7 parades amb què comptava la fira. L'organització ha corregut a càrrec de la botiga El Celler. Principalment oli, fet aquí en el molí, i de diferents varietats, i a part doncs, algun pagès doncs, té algun producte de temporada, com poden ser cols, com poden ser calçots, és el temps dels calçots, i evidentment olives des de la botiga del Celler, i altres productes, mongetes, etc. Aquesta ha estat la segona edició de la mostra i l'organització no descarta la possibilitat de repetir-la l'any que ve. Doncs som ja a punt d'acabar. I avui ho farem amb l'exposició que es pot veure als Amics de les Arts i Joventuts Musicals. El local de l'entitat acull aquests dies una mostra col·lectiva d'escultors, un recull d'obres d'artistes com ara Saza, Pere Puntí o Glòria Serra, entre d'altres. D'aquesta forma, arribem al final de l'informatiu d'avui. Serà fins demà a la mateixa hora. Bona nit i que descansi.